Va néixer a Reims, un poblet de França, en una casa molt bonica. Allà vivia amb les seves germans, amb els seus pares i amb la seva àvia Petra. S'explica que Joan Baptista de la Salle era un nen molt feliç, segur que com tots vosaltres, que li encantava jugar i li encantava córrer i de tant en tant fer poc cas. Però la cosa que més li agradava, s'explica que són les històries que li explicava la seva àvia a les nits. Sembla ser que abans d'anar a dormir, l'àvia se sentava al seu costat i li llegia històries de la Bíblia, històries de personatges meravellosos que havien fet coses extraordinàries, de barcos que havien salvat a la humanitat de grans inundacions, d'homes que havien creuat el mar i, sobretot, d'un personatge molt concret, el qual era el que més li agradava més a Sant Joan Baptista, que és Jesús. Aquell home que amb els seus amics va fer un camí molt llarg i va aconseguir coses magnífiques i meravelloses. Doncs amb aquestes històries tan boniques, cada nit Sant Joan Baptista de la Salle s'anava a dormir. I vosaltres, amb quines coses boniques us aneu a dormir?